Benvingudes i benvinguts al nou programa de Distàncies Curtes. El convidat d'avui podem dir, amb tots els respectes, que ha estat una veritable bèstia política. 28 anys a l'Ajuntament, 13 anys al Congrés de Diputats i 2 mandats al Parlament de Catalunya. També va ser diputat provincial a la Diputació de Tarragona i el primer president del Consell Comarcal del Tarragonès. Però segurament que la majoria de gent el recorda pels 18 anys d'alcalde de Tarragona. És l'alcalde que ha exercit el període més llarg de mandat de la història contemporània de la ciutat, Joan Miquel Nadal Malé. Va començar el 1979 amb el primer Ajuntament Democràtic i va deixar la política el 2007 en minoria. Des d'aleshores ha continuat exercint la seva professió d'advocat, que no ha deixat mai, i ara té més temps per a una de les seves aficions, heretades del seu avi, la navegació a vela. De fet, l'any passat va participar en la travessia a l'Atlàntic des de Cap Verd fins a Colòmbia. Joan Miquel Nadal, benvingut a Ràdio Ciutat de Tarragona i gràcies per acceptar la invitació a conversar en aquestes distàncies curtes. On es pateix més, a l'alcaldia o governant la vela? Depèn del mar. I a l'alcaldia també depèn dels periodistes. Depèn del tracte que et dona el mar o del tracte que et donen els periodistes. Això és molt semblant. Se'ls ha de torejar els dos. De fet, el que passa és que el mar també és tan diferent com la vida política, no? Perquè una cosa és l'Atlàntic, el tipus de navegació, he fet el Pacífic també, i ara estic a la banda d'Indonèsia, amb trams, no? Però bueno, és una operació que fem uns amics, i veus les dificultats i l'ordre que has d'establir amb les coses i la prudència que has de tindre, no sé, però en tot cas, la pròxima vegada que em convidissis, que hi ha propera vegada, no citis tot això perquè dona la sensació que sóc de l'època dels romans de Jaio, i clar, jo ja sé que sóc Jaio, no cal que m'ho diguis tu. Jo sé que sóc Jaio perquè me miro el carnet d'identitat i no s'amaga. Vaig néixer als 50, o sigui que tinc... No cal que ho digui. A mi em fa una especial il·lusió poder conversar amb Joan Miquel Nadal perquè t'he de confessar que t'esmento sovint. Què dius ara? Sí, quan parlo de política, alguna vegada els periodistes tenim aquest mal costum de parlar de política, sempre recordo una anècdota que ara et poso damunt de la taula. Quan es va inaugurar Parc Central, sí, fa una bona colla d'anys, com cada vegada que s'ha fet una acció que ha tocat la pell als comerciants, hi va haver una certa revolta a la ciutat. Això ha passat a Tarragona, ha passat a Reus, ha passat arreu. És comú. I tu, en el teu discurs, vas fer una referència que a mi me la vaig apuntar i vas dir: la misèria crida la misèria. Sí. Era una apel·lació a la valentia. Jo no sé si continues mantenint aquest criteri i si no és potser una de les coses que trobes a faltar quan parles, per exemple, de la pèrdua de capitalitat o de Trempera de Tarragona. La frase no és meva, la misèria crida misèria no és meva. Però vaja, és veritat. És a dir, si tu amb la teva vida política o amb la teva vida professional no estàs, diguéssim, no ets competitiu, aleshores te'n vas cap enrere. I òbviament les ciutats han fet uns canvis extraordinaris i els comerciants també han fet uns canvis extraordinaris i prou complicats, i és evident que diguéssim, el Parc Central va ser una novetat molt criticada en aquell moment. Ara està ple de gent que com a mínim a l'estiu va per allà dintre perquè fa fresqueta, i després hi ha el Corte Inglés, que també és un fet important. Hi ha que ser competitius. El tema és que hi ha que ser competitius. I alhora, i això ho deia l'avi Malé, hi ha que mantindre el primer client que vas tindre. Jo sempre els deia als regidors, quan arribàvem a l'època electorals o als diputats, i escolteu, hem de tindre presents el que està al costat nostre, però no oblideu el primer que et va votar, que és el que t'ha ajudat. Bueno, en tot cas, les transformacions de les coses venen justament per la capacitat de ser competitius, i la pèrdua de capitalitat marca això. Per ser competitius hi ha d'haver també lideratge. Podem dir que Joan Miquel Nadal va ser un bon líder de la ciutat. Podies estar d'acord o en desacord, no?, amb els seus projectes. Tu més bé en desacord moltes vegades, eh? Bueno, ara t'ho puc dir, perquè com que ara ja no tinc por de les eleccions... No, jo també ho he reconegut. Tant en tant... Bueno. Però hi havia un projecte,
no? Sí, per tant... sí, sí. Però tampoc és tan, o sigui, tampoc és tan difícil que hi hagi projecte. O sigui, tampoc és tan complicat que tu tinguis un sentiment. O sigui, solament cal veure el que fan les ciutats importants al voltant teu o les ciutats mitjanes al voltant teu per veure on has d'anar. I tampoc és tan complicat. Tomàs, el tema està en que, en fi, s'han de fer possibles les frases del Guardiola, no, que diu, escolti'm, si ens aixequem aviat, vull dir, farem molta feina. I és, no té més secret. No té més secret que el treballar, treballar, treballar i divertir-te treballant, que això és més important, perquè si, hòstia, si el treball és avorrit, doncs... Bueno, i tenir equip. Sí. Què va fallar entre el 1991 i 2001, que va ser president del Consorci del Camp de Tarragona, que no va reeixir este projecte de, diem-ne, àrea metropolitana d'una entitat supramunicipal, heredera del projecte dels 21 municipis de l'any 79... És complexa crear una, diguéssim, una situació com aquestes d'unificació de ciutats, perquè com més és la ciutat, com més mitjana és, més vol la seva personalitat. És a dir, a Barcelona no hi ha problema perquè hi ha una ciutat que és Barcelona que marca tot el ritme de les altres, però aquí no, aquí hi ha tres o quatre ciutats, Valls, Reus, Salou, Vilaseca, Tarragona, que totes tenen una personalitat pròpia i tenen unes especificitats. Això no va funcionar. L'únic que passa és que el tema del consorci, igual jo no vaig ser capaç de veure la importància que tenia per potser arriesgar-me una mica més, però de fet estaràs conforme amb mi, Tomàs, que tampoc ara li veuen, eh? Perquè des del 2001-2004 fins als nostres dies han passat 20 anys i no hi ha hagut ningú que hagi fet un intent de crear un consorci d'aquest tipus. El que passa que ara, com a mínim, els dos nous alcaldes de Tarragona i de Reus, gairebé al cap de pocs dies d'haver pres possessió, ja van començar a parlar de l'àrea metropolitana. Ho va fer Viñuales a Tarragona, ho va fer White a Reus, la Diputació, amb Noemí Llauradó també sembla que s'ha apuntat. Creus que el mar polític d'ara és diferent del que vas viure tu i que potser hi ha alguna oportunitat de trobar una fórmula que permeti combinar la personalitat amb la col·laboració? Jo crec que hi ha menys possibilitats ara que abans. Entre altres coses perquè la tecnologia ens ha apropat tant que no necessitem més institucions. És el meu criteri, eh? No. És a dir, ara tecnològicament estem tan al dia de referències, de comunicacions, d'oportunitats, que aquelles necessitats de les reunions, dels consorcis, per explicar-se el que fèiem, o aquelles oportunitats que tenien ara, tot això està al nostre abast d'una manera informàtica i clar, els que no estem en aquesta situació avui dins estem quedant una mica enrere. Però jo crec que el marc ara serà menys important perquè, insisteixo, és més fàcil tot que en aquell moment. Ara cadascú té les seves coses i jo sobre els ajuntaments miro de parlar el mínim possible perquè el que faci l'alcalde Viñuales i el que faci l'alcaldessa de Reus pot ser absolutament contradictori del que dic jo. Però jo crec que és més fàcil ara tindre un concert que abans era més imprescindible des d'un punt de vista assembleari que no pas ara, que la comunicació i que vosaltres teniu presència a tot arreu i a l'hora que vulgueu. En canvi, la Mancomunitat d'Incineració de Residus Urbans, que també va presidir durant una llarga temporada... Bueno, Tomàs. Eh? Allò va funcionar perquè ningú ho volia. Bueno, però... No, és una mica maligna. És una conversa, no? És una conversa oberta, això. Has de venir una... M'has agafat de traïció, no, això no es fa. Una línia que actualment, ara, és un exemple, i que s'està dinamitzant, i precisament aquesta línia de Camp de Tarragona, d'una visió més global... Tomàs, però clar, allà va ser més fàcil tot perquè la ciutat de Tarragona se va menjar el marrón, entre cometes, de lo que era la incineració de productes urbans.
Tarragona, Constantí, La Pobla, i d'això ens van menjar aquell marron i els altres van dir fantàstic, fantàstic, això és un exemple. No, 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 no. Però, vist en perspectiva, resulta que això és més sostenible, recuperar energia dels residus, sí, que no és incinerar tal qual. Per tant, va ser una innovació. Molta. I que ha assentat un precedent important aquí al territori en la gestió de residus i que actualment s'està, a través de convenis amb el Consell Comarcal i la Generalitat, buscant que esdevingui aquest pal de paller. El món té... Sí, tant, allà hi ha, allà hi ha una... funcionat. Sí, ha funcionat. Allò, allò va ser una transformació important, insisteixo, primer per menjar-te el marron inicial, que va ser d'orillo, i després perquè les coses s'han fet bé, no hi ha hagut problemes. La Universitat Rovira i Virgili i la seva vena ha fet controls de controls de, ja no me'n recordo, d'emissions, gràcies, i tot ha anat bé, i òbviament la creació d'energia és un tema importantíssim. Ara nosaltres tenim davant, bueno, jo crec que la societat tenim davant un tema que és l'aigua de l'Ebre, l'està discutint tothom. Ara ho estic mirant des de la perspectiva d'aquell que he vist algunes coses. S'han esbarat també a Aragó, clar, és el que... Partit Popular, el Partit Socialista, esto no puede ser. Hi ha una frase, tu m'has encetat una frase, jo te diré una frase que em va dir un regant del Delta. Apuntem. Sí, que diu la sequia comença l'endemà de la pluja. I clar, nosaltres hem estat tranquils gràcies al trasbassament, que això ho va fer el president Pujol, vull dir que el trasbassament... Hem estat bastant bé amb les relacions amb els regants de la dreta i de l'esquerra, i això comportant unes temporades prou agradables. Però aquí hi ha dos temes. Un, l'Ebre no dona més de si. O sigui, si hi ha alguna cosa que està clara és que l'Ebre no dona més de si. I la segona és que, home, la quantitat de gent que habita a la costa de Tarragona necessita una desalinizadora urgentment. Que nosaltres vam intentar posar a la cantera de Llorito, agafant l'aigua des d'uns pous que es van fer, inclús hi ha fotografies d'uns pous que es van fer a la platja de la Rabassada. I, bueno, després va vindre, quan tot aquest plantejament era així, va vindre la Mare de Déu de Montserrat, no sé si en recordeu de l'anècdota, sí, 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 sí. 2008, del 2008, el conseller Baltasar. I el conseller Baltasar, que va anar a Montserrat un dia i li va demanar a la Moreneta que plogués, i en comptes de la Moreneta de dir-li, escolta, burro... Però no hi és la Moreneta ara, perquè tenim una sequera potent, la Moreneta... i tenim un problema. Però clar, la Moreneta aquell moment tenia que haver dit, escolti'm, senyors, no els hi dono aigua, perquè espavilin-se. I clar, el problema ha patat després, perquè la Moreneta ara ja no dona aigua. Aquestes mesures a vegades són impopulars, no? És a dir, abans dèieu, al parlar de la incineradora, que un problema que ningú volia va propiciar un mecanisme que ha funcionat. De la mateixa manera, potser podíem parlar del Consorci d'Aigües de Tarragona, que ningú volia parlar de l'aigua perquè els de l'Ebre no la volien, aquí teníem una necessitat, portàvem l'aigua en vaixells, una cosa absolutament al·lucinant, però necessària. Jo no sé si ara cal fer un pas endavant i hi ha massa tebió a les administracions i sobretot a la Generalitat i a l'Estat per prendre decisions dràstiques en aquest sentit. És a dir, les desaladores no són un invent d'ahir. Hi ha països, Israel, que fa dècades que han trobat una solució a un problema estructural. I el Marroc. Falta més valentia? Sí. I decisió? Falta decisió. El que és evident és que... Fem un record. Nosaltres vam fer l'operació del barco a Mallorca, se'n recordeu perfectament en totes les... com va anar, però va anar prou bé. L'operació del barco va comportar que Mallorca va assumir, es va donar compte, sobretot l'àmbit de Calvià i de l'alcaldessa Nájera, si no recordo malament, si m'he equivocat, que em perdoni. Se'n van donar compte que hi havia un problema. Bueno... l'han solucionat, no s'ha tornat a parlar mai més de la situació de Mallorca. El deure haver solucionat vigilant les pèrdues de la xarxa i del sistema de desalinizadores, que poden ser de butxaca o poden ser de qualsevol tipus. Aquí no vam tindre la suficient visió per veure que Mallorca havia patit un escenari, i nosaltres vam dir no, no, bueno,
això de Mallorca és una anècdota perquè són tontos, perquè no sé què. Bueno, els tontos han après de la situació i els vius que érem naltros no n'hem après de la situació. I aleshores, donant-se en compte de com estava el sistema de creixement, bueno, doncs van dir, no, escolti, mira, ja està arreglat. Està arreglat que ho porta, que a Barcelona no hi ha prou desalinizadores, que Tarragona necessita una desalinizadora, que l'Ebre no dona més de si, i, bueno, i que... Però com s'explica això? S'explica per... Quines neurones no funcionen o tenen un curtcircuit perquè no s'aprengui de coses que són una evidència. Els polítics com jo no tenim totes les neurones necessàries. Vull dir, jo no pretenc salvar-me de la crema aquesta. El que sí dic és... es reuneixen a Barcelona el president de França, bueno, a Barcelona, no sé, de França, d'Alemanya, etc., per fer un tub de gas que va des de Barcelona a Marsella. És possible un tub de gas que vagi de Barcelona a Marsella? Evidentment que sí. Quina dificultat teníem a portar aigua del Ròdano aquí? No se'n recordeu del debat del Ròdano? Val? Doncs es pot fer un tubo que vagi cap allà i no es pot fer un tubo que vingui cap aquí, amb tot el que comporta políticament, d'anàlisi, el que vulgueu, però no hem sigut valents i ara aquí està. Ni valents potser, ni operatius, ni eficients, perquè és clar, el 2008, quan s'anava la Moreneta, es van improvisar canalitzacions per si de cas, es va quedar tot allí, hi havia també el projecte de la desalinizadora Cunit, es va quedar el projecte i no s'ha fet res. Per tant, tu has estat al Parlament, al Congrés... Fatal, ja està. És que no... Hi ha que assumir les coses. Fatal. Òbviament, hi ha hagut pànics polítics amb aquest tema i, a més, pensar que la solució és l'Ebre. L'Ebre ha sigut la solució per Tarragona, bueno, per Tarragona, Montblanc i Salou i Vilaseca, etcètera, ha sigut la solució de... Però el Pou de l'Ebre ja no dona més de si. Això és d'EGB. La feblesa de la política mediambiental, del discurs mediambiental, ha generat cert pànic, perquè podíem trobar altres exemples. El Hard Rock a PortAventura és mediambiental sostenible o no? El fet que no hi hagi un discurs clar, compartit i coherent fa que potser el polític, a l'hora de prendre una decisió, s'espanti el temor a la reacció, muntaran una manifestació que pot tenir tot el dret del món. Això no ho estic qüestionant. Tens raó, hi ha un pànic escènic respecte a la capacitat de les eleccions i a les possibles votacions, però pànic és escènic. I llavors a partir d'aquí pots pensar com vulguis, però clar, l'ACA, l'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, fa 3 anys que hi ha sequera, La sequera no és d'abans d'ahir, fa 3 anys que hi ha sequera. 3 anys, No és broma. I aquí tothom parla de la sequera com si fes, no, és que fa un mes o 2 mesos o 3 mesos que no plou. No, no. Els pantans no han baixat, el 16,7 de situació, no han baixat com a conseqüència de 3 mesos de sequera, Els pantans han baixat després de 3 anys de sequera. I clar, aquí, els 3 anys, hem fet professors a la Moreneta, tots, a veure si sortia, hem tret a Sant Magí, hem tret a l'altre, tots, a veure si ens donava aigua. I el pànic escènic que tu molt bé delimites és el que ha fet que no hi hagi unes solucions. I per tant, aquí hi ha una primera reflexió potser que haurien de fer els que es dediquen a la política i sobretot els partits polítics, no? Intentar posar damunt de la taula una manera diferent, potser més arriscada, de fer front a la problemàtica per resoldre les necessitats de tothom. No només la de guanyar unes eleccions, sinó que quan obris l'aixeta surti aigua, quan apretes l'interruptor s'encengui el llum... I quan tens brossa, cremar-la. Perquè sola no desapareix. Exacte. L'aigua no t'arriba a l'aixeta per afaitar-se al dematí per les bones, la llum no arriba, etc. Mireu, ara, des que hi ha aquesta això dels cotxes elèctrics, ara que si el cotxe ha de ser elèctric, que si l'altre, ja no es parla de les nuclears. I s'ha allargat la vida. I s'ha allargat la vida. I no es parla de les nuclears. Per què? Perquè ara suposo que l'electricitat deu ser la moda perquè hi ha cotxes elèctrics, que potser és una solució mediambiental, no? Però clar, perquè el cotxe elèctric pugui endollar-se, com tu i jo necessitem al dematí l'aigua a l'aixeta per afaitar-se, perquè el cotxe pugui endollar-se hi ha d'haver una producció. I la producció són les nuclears.
Hi ha un altre aspecte. Vols dir que no estem entrant en molt complicat? No, és una conversa oberta, podem parlar del que vulgueu. No em mataràs després? No ho crec, no ho crec. En temes d'aigua i de residus, sí, que es fan molt bé les coses, perquè, per exemple, el Consorci d'Aigües té una gestió tan eficient que dona aigua a més municipis, però sense utilitzar més concessió. Per tant, eficiència, qualitat. Sí. El tema residus ja ho hem comentat, la planta de Cirusa és potent i fa les coses molt bé. Potser els polítics d'això tampoc en fan pedagogia, de dir, quan fem les coses bé cal reconèixer-ho, i llavors resulta que... Sí. Clar que tens raó, Tomàs, però aquí si jo dic la indústria química gasta menys aigua ara que fa 20 anys o 10 anys, i la prova és que no necessiten tanta aigua de l'Ebre. Tenen aigua regenerada. Bueno, potser que em diguin que sóc pro-industrial. I si parlo de nuclears, potser però que em diguin, pro-nuclear. Però, clar, hòstia, el tema és que si això t'estigmatitza, i si t'estigmatitza, és el que deia ell, de crear una situació electoral complexa i, hòstia, és que ens movem, perdó, he dit una paraulota. No, és una paraula col·loquial. Perquè estem en una conversa, i en distàncies curtes, això és el que passa. Sí, sí, ens faltaria potser un gotet de villó per amenitzar una copeta. Bueno, no, semblaria amb la Canal 13 aquest de la televisió. Que... Deixeu-me posar un altre tema damunt de la taula. La desaparició de Convergència va ser un error? Perquè hi ha hagut altres companys teus, no direm noms, que no ho han vist clar i a la vista dels fets me remito. No sóc capaç de contestar-te, no estic programat per contestar-te això. De fet, és que cada cosa té el seu moment. Bueno, el que no ha desaparegut és ideològicament l'espai de Convergència. Aquest està aquí i és una obvietat, però si la desaparició del partit, no estic preparat per contestar d'això, no, potser m'equivocaria, perquè hi ha nits que penso, vaya tonteria que es va fer per fer el mateix, no? Hi ha altres nits que deia, bueno, és que potser se va fer... Va ser un cas de pànic escènic, també, segur, per l'afer de Pujol, segur, perquè probablement, és a dir, no trobaríem cap partit polític arreu del món que no hagi tingut escàndols d'una mida o d'una altra, i en canvi no han qüestionat les seves sigles, els seus noms. En canvi, Convergència va semblar que s'havia de cremar la casa per a salvar... I els locals, van desaparèixer tots els locals. No ho sé, la veritat és que no m'he parat... M'ha donat por preguntar-me això, vaja. No tinc ganes de preguntar-me, com que estic jubilat, me pregunto el que vull. I tant. Llavors, PDeCAT o Junts? Perdona? PDeCAT o Junts o què? O sí, Tarragona. Perquè les darreres municipals va donar suport aparentment a la Mar. Jo vaig donar suport al PDeCAT, perquè jo... Perdó, jo vaig néixer a Convergència i me van dir que el PDeCAT era la continuació de Convergència. I tu vas creure. Sí, jo he estat al PDeCAT fins fa mesos, no fa poc temps. Per què? Bueno, perquè ja no tinc edat de complicar-me més la vida de lo que està. Però... costa molt d'analitzar el que ha passat i és, potser és massa proper, però no estem preparats en aquests moments per un referèndum polític. No estem preparats, no estem, estàvem més preparats fa temps. Jo crec que hem de tornar a arrencar des del darrere i agafar una mica d'embranzida i d'unitat i de treball conjunt, però no, en aquests moments no estem preparats per assumir per plantejar-se un referèndum. Llavors, si jo dic això, que no estem preparats, estic dient que l'espai polític d'aquella Convergència potser en aquests moments és necessari, però la situació política és complexa i primer que tot se tindria que acabar la història amb el tema de l'amnistia, que és imprescindible, i a partir d'aquí tornar a començar amb el que es vulgui, si es vol anar cap a la independència o si vol anar cap a un pacte fiscal. Lògicament, ara, jo, si jo ara tingués alguna possibilitat d'indicar que servís d'algú el que penso, crec que el gran fracàs històric és del Rajoy, és quan li diu al president Mas, li diu, escolti'm, el pacte fiscal ni somiar-ne.
val, aquell és un error polític, perquè si hagués donat el pacte fiscal o si s'hagués negociat el pacte fiscal, el recorregut que hem fet ara no l'haguéssim fet. Però ara potser tenim que tirar cap enrere i tornar-se a situar en aquell moment històric, no? I tirant més enrere, en Felipe González i el federalisme... És un bon tema, però el que passa que es va encarregar el Pasqual Maragall també, és el seu propi partit, no? Ho has dit tu, eh? Sí. Aquest és un fet històric i és molt important. És a dir, cert és que el Pasqual Maragall parlava d'un federalisme que hagués sigut una solució, que en definitiva era l'obertura d'un projecte de pacte fiscal a través del propi federalisme. Però jo diria que els seus... No és evident. No sé com diu. Vaja, estan les hemeroteques, sí, i alguns socialistes, diguem-ne, transparents ho han reconegut. Més d'un. El que passa és que el trist d'aquest moment és que... Bueno, potser m'he enrotllat massa, no? No, acabo. No. El trist d'aquest moment és que és injust dir que això es va fer perquè Pasqual Maragall, el president Maragall, tenia una malaltia. És injust. Se'l va encarregar per una qüestió política. No ens enganyem. Jo ho vaig veure al Parlament i estava dintre de la política més cara. Estava dintre de la política. I el fet de que el president no serà Pasqual, sinó que serà Montilla, això... que potser s'hagués desfermat la malaltia, que potser, llàstima, perquè era una persona molt agradable i molt simpàtica i molt, molt cordial, i jo vaig tindre oportunitat de veure-ho i ho confirmo. El que sí és cert és que en aquell moment, home, potser és més fàcil en política dir, escolti, mirin, aquest senyor no s'ajusta als paràmetres que el socialisme vol per Espanya. Es passava de frenada, com potser tu una vegada has dit, quan has dit que estàs independentista, tot i que tu no ho eres, però que en el procés algú no va ser capaç de frenar a temps? És possible. En referència a l'aprovació de la DUI? És possible. El que passa és que no és tan fàcil en unes situacions com aquesta cal fer un stop, no? Perquè hi havia una pressió. Jo sé de molts consellers de la Generalitat que estaven amb l'interès de fer una aturada i que van ser els propis fills i els familiars que els deien això no pot ser, ja que anem endavant, no podem parar, no podem reflexionar, hem d'anar endavant. I aquí doncs hi ha hagut molta gent que va, excepte tres o quatre que van dir marxem perquè no ho veiem clar, hi va haver molta gent que va entrar, que va ser espitjada a fer això. Bé, però això és un anàlisi polític que s'ha de fer amb el temps i que és important fer-lo, no oblidar-se del que va passar. Però sí és cert que en aquests moments Catalunya el que necessita és recuperar el seu espai, recuperar la seva personalitat, recuperar els seus serveis, la industrialització, etc., i intentar resituar-se en un punt de partida com pot ser el pacte fiscal. Vas estar a Madrid diversos anys i, a més, en comissions importants, una vicepresidència de la Comissió de Defensa... Bueno, però ara me tens que treure els draps bruts. No, eh? No, home, això de és... La Comissió de Defensa. Comparties alcaldia i sí, Madrid. Sí, sí. És a dir, això és una tradició ben bé més francesa que espanyola. Sí, el diputem... Això a França en diuen el diputat alcalde. Exacte. El diputem mer, me sembla que en diuen. Què representava a nivell d'esforç personal i polític, però també d'aquesta corretja transmissió entre govern central... Jo vaig tindre molta sort, perquè en aquell moment estava el Miquel Roca, després va vindre el Molins i altres companys, i tenies una capacitat diferenta, no millor ni pitjor, diferent a l'actual, d'influenciar a Madrid, no? I a la política dels governs de Madrid. Més si cap que Felipe González va tindre una davallada política i que, de fet, Convergència i Unió trenca amb aquest sistema de govern, amb Felipe González i
com a conseqüència de l'entrada en presó dels seus directors generals, tant se'n recordeu, dels dos directors que van entrar a la presó de Guadalajara. Allà es va trencar un sistema que es va després continuar amb el sistema d'Aznar, no? Bé, a l'època d'Aznar se va acabar la mili obligatòria. Que no ho oblidi ningú, perquè Aznar no l'hagués acabat, la mili obligatòria. Se va acabar la mili obligatòria. I això va ser un retruc a tot Espanya, tan important com pot ser el retruc de l'amnistia ara, perquè els militars no van entendre que s'acabés. Els socialistes estaven a favor de la mili obligatòria, no et dic jo, els populars. Se va imposar la substitució de la mili obligatòria per la voluntària, etc., amb tot el que va comportar. No va passar res. No va passar res. Ara, quan diuen que s'han de fer les delegacions dels temes d'immigració a la Generalitat de Catalunya, o i tant, si nosaltres volem un referèndum sobre l'independència o no, que hem de dir independència o no, però miri, la Guàrdia Civil, no, perdó, però la immigració no ho volem, la competència aquesta no ho volem. Una de les bronques més grosses que jo he sentit al president Pujol, bronca, picava la taula i deia, és quan nosaltres vam dir que, home, que no calia les competències de presons. Bueno, vosaltres teniu una edat que d'això se'n podeu recordar. I el president Pujol va dir, oh, bueno, picant de cops, allò, un caràcter fort. Caràcter fort. I la competència de sanitat, que alguns van dir, home, perquè se'ns morin els malalts, no, etc. La competència dels Mossos, clar, si nosaltres volem ser un país modern, hem de tindre la competència de la immigració i del sistema d'immigració. I amb l'Emili va passar igual, però ara ja ningú se n'en recorda d'aquest fet, però la tangana que es va muntar dintre de l'estament militar va ser... Abans parlaves de la tecnologia i que està a les nostres vides. Tu creus que la tecnologia i l'accés d'atenció de l'opinió pública a les xarxes i els polítics en particular està condicionant també la manera de fer política? Si és massa vulnerable? Abans estàveu preocupats pel que dèiem o podíem dir els periodistes a la ràdio o a la televisió o al diari, però ara és un no parar. Jo no sé si això està condicionant i està fent que la política sigui una política molt més, no covarda, molt més defensiva, amb un excés de prudència. Els avanços tecnològics estan fent canviar els espais de la societat. Però no haurien de ser dolents, per essència, no? No, per exemple, hi ha aquell que va dir que jo vaig ser vicepresident de la Comissió de Defensa de l'Estat espanyol. És dolent, eh? Aquesta gent de... Això de l'Ebre els hi posa... Va ser a l'època que el Narcís Serra havia fet el canvi, no? Sí, clar. Sí, sí. Va haver militars que no ho van entendre. Bé, estàvem això. Clar, escolta'm una cosa. La tecnologia ara farà canviar una cosa. El dron substitueix els F-15, els F-13 i F-22. És a dir, la indústria militar americana dels grans avions de combat, dels pilots de combat, ara és un nen a casa... Com un videojoc. Amb un videojoc que s'aixeca al dematí, arriba a l'oficina, li ha arribat un... Escolta, allà hi ha un dron penjat a damunt del carrer tal, no sé què, no sé quantos. Mira, allà hi ha una finestra, fes-lo entrar per la finestra. Ah, sí, cap problema. Bum, i entrar per la finestra. Clar, què farem amb els avions? I les indústries armamentístiques. Bueno, doncs la tecnologia ens ha fet canviar tots i ens canviarà tots. I potser gràcies a Déu, no ho sé, però... Clar, ara hi ha la desaparició de lo que són els exercicis convencionals. I clar, si Rússia està ficant, en comptes de ficar d'això, està ficant 80 drons a dintre d'Ucrània. Els israelites estan ficant drons per sota els túnels. Jo què sé. Bueno, això no ho pot fer un F-15, eh? El que passa que tu perquè tens un fill gran, però ara hi ha una polèmica servida damunt de la taula respecte a la relació entre l'abús del mòbil, la canalla, les escoles... Jo no sé com observes tu aquesta situació i si creus que realment aquest ús, diguem-ne, no adequat de la tecnologia està afeblint el caràcter o la formació de la canalla i si comparteixes aquesta demanda que hi ha de que s'ha de regular d'alguna manera. Sí, una matisació, els fills els tinc grans, molt grans ja. Els que són grans són els nets. Ja tens nets grans. Tinc net de 24 anys. I l'última té 18. A punt de tenir besnets ja. Sí. Sí, home, però el que passa que arriba un moment que el que no podem fer és riure. El president Aragonès diu, escolti'm, això dels mòbils a les escoles i els patis s'ha acabat.
I llavors surt una consellera, diu, no, li tinc que preguntar al director. Escolta, consellera dimitida. Si és que és així, la vida política. Però clar, tu ho has dit molt bé, l'espòs. Però si el president diu, escolti'm, això és així, la consellera no pot dir, no pot dir, home, no, no, li tinc que preguntar al director de l'escola, home, per l'amor de Déu. Què passa? Que l'escola tal, mentre ja hi hagi el director tal o el tal, hi haurà prohibició del mòbil. El mòbil ha solucionat moltes coses, als pares. Que és que teníem la facilitat de saber on eren els fills. I això és molt important perquè es donava una certa tranquil·litat. Què feien? No ho sé, però com a mínim trucaves per telèfon... He arribat. He arribat. Què? Està viu? Ara em surto? No és... Bueno, que clar, hi ha altres pares que ens hem fet un fart d'anar a buscar els nens a Salou amb el cotxe a les 3 de la matinada. Part del mòbil ha solucionat tot això. Ara, tens raó, el mòbil a les escoles és una barbaritat, però una barbaritat important, com barbaritat és que no tinguin processos de memòria, processos de matemàtiques, etc. Però bueno, jo insisteixo que la política el que no pot ser és... Ja ho veurem. Si hi ha un president que diu bon dia, escolti'm, els mòbils ni al pati ni a l'escola, que coincideix amb la majoria dels pares. Que surti un conseller i diu no, tinc que preguntar-li al director. Home, no fotem. Així no es fa país. Puc marxar? Gairebé arriba al punt final, però en 18 anys d'alcalde ja he vist que no hem tret cap de les coses fetes bé, malament, qüestionables. Quina és la cosa o l'obra que més et satisfà? La que em satisfà? Sí. Home, jo crec que Tarragona a la meva època va tindre un punt de capitalitat important, que es parlava de Tarragona. I jo crec que això és el més important que hi ha. Després hi ha coses annexes, urbanístiques, etc., com pot ser la política d'obrir carrers i d'urbanitzar, i la política comercial, que jo crec que es va tirar endavant processos comercials importants de participació amb la participació dels comerciants. Jo crec que es va ser el conjunt de coses, però tu me preguntaves això per un altre tema, perquè com que et coneixo, tu me preguntaves pels pàrquings. No. Escolta, aquí es van fer 7 pàrquings. En els últims anys tu diràs la xifra de pàrquings que s'han fet. Però clar, el que és injust és que havent-hi un pàrquing davant del rectorat que podria donar vida a la part alta de Tarragona, no s'acabi. I no, a mi no em pot dir ningú que no es pot acabar, perquè es pot fer intel·ligent, menys intel·ligent, tonto o normal o no sé què. No s'ha volgut acabar. Han passat dos alcaldes. Dos alcaldes. Ricomà, i el càstig era més dirigit a una situació anterior. Està claríssim, això, no? Però això és greu, eh? És a dir, que creus que han volgut castigar la teva, pues la teva obra? No tinc ni idea. No sóc enginyer. No, el que és evident és que arriba un moment que dius, home, la política de pàrquings va ser important, tampoc és tan transcendent. Alguns dels pàrquings que els van fer s'han vengut, que jo no vaig vendre cap, etcètera, i ara ens trobem, per què no s'ha acabat el pàrquing d'allà? No s'ha acabat perquè no s'ha volgut, perquè jo a mi no em faràs creure, ni tu ni Nostre Senyor vestit de Sant Magí, que després de passar per sota amb cotxe i amb tren pel canal de la Màniga, per exemple, no es pot acabar el pàrquing de Tarragona, i que me diguin que som un Smart City. Si dius Smart City, sí. Bueno, el que passa és que la Smart City també requereix de polítics intel·ligents. Si una ciutat no és intel·ligent, ha de ser de ciutadania intel·ligent. Jo no soc, jo no soc intel·ligent. Fa falta recuperar allò que tu vas anomenar de tarragonisme radical i brillant, no sé si amb aquestes paraules o amb unes altres. Sí, ja que va fer fortuna, això, eh? Va ser un eslògan publicitari molt potent. I mullat per Tarragona. Sí. El que cal és donar-li al ciutadà arguments perquè es trobi fort dintre de la seva ciutat i confortable dintre de la seva ciutat, i que no tingui necessitat de dir allò, he anat de viatge i he vist en un poble que estava millor que Tarragona. Bueno, se li han de donar arguments perquè contribueixi a la seva ciutat, se l'ha de motivar perquè contribueixi a la seva ciutat, i se li ha de donar oportunitats perquè es queixi de les coses que van malament i intentar solucionar-les.
És un missatge interessant per a pensar-hi, no? I gairebé per posar el punt i final no a la conversa, sinó a tot el discurs polític. Perquè el Joan Miquel Nadal, l'advocat, d'alguna manera crec que potser va heretar del seu pare, a part de moltes coses, també el voler ajudar la gent de manera gratuïta, com ho va fer oferint-se a representar gratuïtament els veïns d'Horta de Sant Joan quan l'incendi de 2010. Bueno, però el meu pare tenia més classe que jo, perquè va treure més vots que jo. Sempre m'ho deia. Tu, molt no sé què, de l'Ajuntament, i no sé què, i no sé quantos, i llavors va deia aquella frase de... sí, però jo a Tarragona vaig treure més vots que tu. I era veritat. Val. No, això... encara no hi ha... No, ara el que ja no hi ha és Nadal advocat. Ja no. No. Ja no hi ha nada. No hi ha Nadal advocat. Costa deixar la toga... Bueno, la toga. Sí. Les punyetes a casa. Sí. Però no faré un tries, eh? No. Això costa, no? Costa... tenim exemples de polítics, eh? Aznar, a vegades l'esmentaves, que és una persona omnipresent i que jo no sé si li està fent cap favor, sincerament, al Partit Popular. Costa retirar-se de la política? Alguns els hi costa. Sí, costa retirar-se, però jo he estat quasi 15 anys que no he dit ni piu, perquè creia que necessitava que la ciutat s'apartés de mi, però ara tinc ganes de dir una mica el que penso, tanmateix, tampoc com obligació i com... Però, bueno, jo he estat 15 anys callat i no m'han sigut difícils aquells anys. He treballat com a advocat, després ja em vaig jubilar. I, bueno, més o menys... el que costa és deixar-ho tot, però saps el que més costa? Cosa que encara vosaltres no teniu. Doncs costa mirar-te el carnet d'identitat cada dia i saber l'edat que tens. Això és... Però això... Com és aquella cançó del Raimon de... que es mira a l'espill i cada dia en soc més vell o alguna cosa així? Hi ha una cançó del Raimon que diu... Bueno, però la idea queda clara que el pas del temps és inexorable, i per això hi ha una frase, una expressió llatina que jo faig servir molt, que és carpe diem. Ah, sí. És a dir, suposo que en aquest cas, en el teu cas, la navegació al mar és una manera de donar un sentit, també un més sentit a la vida. Però ho notes... Perdó, que ell m'ha fotut una bronca. Ho notes cada dia, perquè... Perquè per exemple, a navegar, jo sóc el més gran de tots. Clar, quan hi ha una operació que és complexa, anar a prova per un moment dolent, jo hi vaig, però veig que els meus companys estan més preocupats per mi que pel resultat de l'operació, perquè tenen por de la tornada i de l'aigua i de si entra aigua. Això és una mica rei emèrit, eh? Però el rei emèrit té altres virtuts que... Sí, amb el temps hem descobert que en tenia unes quantes de virtuts. No obstant, a Mallorca ho sabia tothom. Com tantes coses que se saben i la gent calla... Sobre els temes econòmics del rei i dels seus col·lat... també ho sabia tothom. El que passa és que, perdoneu, senyors periodistes, va haver una època que tot el periodisme callava i que no obria la boca i tothom sabia... Una complicitat mal entesa entre els periodistes i la política. El que passa és que potser les clavegueres han sobreeixit ja, no? Jo crec que s'han passat, però el tractament que el periodisme va donar al president, al cap d'estat, el rei Juan Carlos, sempre ha sigut prudent, elegant i d'això. Vull dir-vos que ara, perquè tot... Més elegant que el que se li va donar al president Pujol? Sí. Sí, però el president Pujol és 10 anys més cap aquí, però hi ha llibres i llibres escrits sobre l'Hombre de Sevilla, sobre el Príncipe de Palma o sobre el no sé què, que allà al Congrés de Diputats corrien tots i tothom ho sabia i tothom callava i ningú deia res. I, hombre, el que passa que, clar, dius, bueno, en quin joc estàs, no? El de posar-te a dir o el de dir, bueno, aguantem pel bé del país. Potser és l'hora de començar a reclamar a la República un referèndum sobre monarquia i tens la festa en pau. Tomàs, queda temps o me'n vaig? No, encara queden 2 minuts. Tomàs, el tema és el següent. Si de cas us ho dic a vosaltres, ja me poden tallar quan vulguin. El tema és el següent, Tomàs.
És impropi d'un país modern el fet de que la monarquia s'heredi d'homes. D'homes. És a dir, que del Juan Carlos passi al Felipe i del Felipe no ha passat perquè, en el cas de que no hi hagin homes, l'hereden les dones. Tot el que significa la llei, etc etc. Home, si tu intentes arreglar això, l'espai polític que s'obre és acollonant. Perquè si tu dius, no, anem a substituir que l'article que diu que serà entre hombres y pongámoslo de acuerdo con lo moderno, dient que serà, que el heredero serà el primero, el no sé què, sea hombre o mujer, hem de votar una altra Constitució. I potser aquí, Tomàs, tindríem algun espai polític. Gràcies, Joan Miquel, per aquesta visió que has obert i gràcies per haver vingut i compartit aquesta conversa. Bueno, bona navegació a la vida per tots plegats. Val, gràcies i perdoneu el rotllo. Distàncies curtes. Josep Maria Àries i Tomàs Carot.